quart compromís és amb el medi ambient. Aquest lliga amb 6 dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, que són el d'aigua neta i sanejament, energia assequible i no contaminant, producció i consum responsable, accions pel clima, vida submarina i vida d'ecosistemes terrestres. Són 6 objectius que l'Agenda 2030 té plantejats i el principi que us proposem és en aquesta línia. Davant de la crisi climàtica generada per la creença que el medi ambient ho podia absorbir tot i que els recursos eren il·limitats, cal generar un canvi de mentalitat empresarial que respecti el funcionament del medi ambient, amb accions eficaces per la seva millora. L'economia social promou, doncs, accions per revertir la crisi climàtica, apostant per energies renovables, recuperació d'entorns naturals, el reciclatge, la reparació, la reutilització. Això què pot aportar a la vostra empresa? Doncs suporta valor, incorporar aquest valor dintre de l'empresa pot aportar suport de l'opinió pública, de l'administració, elements d'innovació, perquè potser s'han d'introduir canvis en els processos de treball interns de l'empresa i pot suposar la millora de processos en la vostra producció i reducció de costos de subministrament energètic, fins i tot. Doncs, en concret, és buscar a través d'experts, revisar l'impacte de la vostra activitat en el medi ambient i aplicar accions que contribueixin a reduir-lo i revertir-lo. Invertir en energies renovables i col·laborar amb accions que vagin en aquest sentit promogudes per altres entitats o persones.